Aquest any hem compartit moments inoblidables que ens han enriquit. A la trobada Regla ens vam submergir en les últimes tendències internacionals en formació contínua. Vam escoltar dones brillants al Women 360 Congress. Vam descobrir de primera mà els reptes de la nova indústria farmacèutica a la inauguració dels cursos d'especialització. El Talent Hub ens va ajudar a dibuixar el nostre camí professional, enfortint les nostres habilitats i donant-nos l'impuls per aconseguir les nostres metes. Gràcies a les aules de simulació, ens vam acostar encara més al món que ens espera demà. Estudis Hispànics va submergir els estudiants internacionals en la cultura i la diversitat que ofereix la nostra ciutat. Els Premis a la Innovació vam entendre com l'aposta per la formació contínua contribueix dia a dia a millorar la nostra societat. A l'Escola d'Idiomes Moderns ens vam aventurar fins i tot a aprendre xinès i japonès, ampliant nous horitzons. Els alumnes i les alumnes de Gaudí UB i la Universitat de l'Experiència ens van ensenyar, un any més, que el plaer de saber no té edat. Ens vam emocionar amb els graduats de la Senior University, que demostren que mai no és tard per perseguir un somni. Vam viure plegats un any ple de desafiaments amb la il·lusió d'un nou començament. Formem part de tu. Bon Nadal i feliç 2024.